Gràcies, senyor president. Senyories, avui s'ha aprovat amb el vot en solitari del Partit Popular uns pressupostos il·legals. I la prova, si a algú li quedava dubtes, ha sigut la intervenció del síndic del grup popular demanant, per favor, que s'allisca l'article de la inviolabilitat, perquè sabem que el que avui aprovem és il·legal. Vostès se'n van del govern com han governat, des de la il·legalitat, i alguns hasta de l'histrionisme. I el fet que el president de la cambra, hagi llegit l'article per a tranquil·litzar les seues consciències, no lleva, senyories, la denúncia que avui hem interposat davant de la sala de lo civil i lo penal del TSJ contra el govern valencià per haver aprovat en frau de llei un projecte de pressupostos que contravé els articles 404 del Codi Penal i 433, és a dir, prevaricació, i malversació. La justícia dirà què se pot fer i què no a l'hora de pressupostar. La justícia ho dirà. Jo insistisc. El que ha dit el grup, Compromís, durant tot aquest debat de pressupostos. No se pot pressupostar contra la llei. No se pot pressupostar sense cobertura legal. No som nosaltres els de l'article 135 de la Constitució. No som nosaltres els que hem posat en marxa la policia del dèficit, la policia del dogma neoliberal. Són vostès. Però hauran de complir les normes que ens imposen a la resta. En tot cas, no volem que vostès s'amarguen els Nadals, ni volem, tranquils, que els inhabiliten. Però volem que la justícia deixi clar quines són les línies roges, perquè és la justícia la que té que dir què se pot fer i què no. Però com estem a prop de l'any nou, jo també vull compartir els desitjos per al nou any amb tots vostès. I jo desitge que aquests siguin els últims pressupostos antisocials que aprova aquesta càmera. Desitge que els pròxims pressupostos naixin del diàleg amb la ciutadania, del diàleg entre les diferents forces polítiques d'aquesta cambra, del diàleg amb els agents socials, del diàleg amb la societat organitzada, amb les ONGDs, del diàleg amb les associacions que dia a dia intenten fer més fàcil la vida de les persones al nostre territori, del diàleg, en definitiva, amb els homes i les dones del nostre territori. Que siguin uns pressupostos transparents, on tothom pugui saber on van els diners públics, on van els diners dels nostres impostos, on van els diners de tots i tots i totes les valencianes. Que siguin uns pressupostos que canvien la vida de la gent per a bé, que generen benestar, igualtat, seguretat, que continguen eines per a aquesta igualtat i l'eliminació de la pobresa, que no permeten que cap xiquet, en festes com aquestes, no tinguin per a menjar, ni falten llibres escolars, ni falte material escolar, i per casa de tots, enguany, passen els Reis, i no passen per davant d'algunes portes sense entrar. El pròxim Nadal desitja que sigui l'inici d'un nou camí per a recórrer esta maltractada comunitat, esta maltractada terra per vostès, que retorni la il·lusió al poble valencià, com tant amb les persones. Este avui és el meu desig i tinc la sensació que esta vegada sí que se complirà per al nou any. I que podrem aprovar els pressupostos del sí, els pressupostos del sí al diàleg, de sí al consens, de sí a la sanitat per a curar, universal, acollidora, no un negoci d'uns quants, sí a les ajudes per a l'autonomia personal, sí a la renda garantida de ciutadania que ens dona igualtat i ens dona seguretat, sí a l'educació pública que ens iguala i que ens fa sers humans crítics, i també ens fa sers humans lliures. Sí a l'economia, al servei de les persones i no al servei d'uns quants. Sí a la justícia, igual, sense taxes. Eixa
que repara el que les injustícies han trencat, sí a la igualtat entre homes i dones, sí a la protecció de les víctimes de violència de gènere, sí a la protecció del nostre entorn, sí a un territori viu i habitable, sí a uns boscos verds i col·lectius, sí a la nostra llengua, sí a l'harmonia entre el ser humà i el seu entorn, sí a la transparència, sí a la decència democràtica, sí a un futur digne per als nostres joves i així no fora. Sí, en definitiva, a una vida digna per a tots i totes, a una vida digna d'un poble alegre i combatiu. Que el Parlament siga el lloc on se senten les bases per a que la gent pugui ser feliç. Això hauria de ser la política i no una altra cosa. Això hauria de ser la política, sentar les bases per a que la gent pugui ser feliç. Això, i no l'instrument dels poderosos per a seguir sent poderosos. Des d'aquests bons desitjos de Nadal i sobretot recordant a la gent que enguany aquestes festes tornaran a ser unes festes tristes, a la gent que enguany no veurà el somriure en la cara dels seus fills, especialment als valencians i valencianes que passen un dels pitjors moments de la seva vida, a eixos es desitja també que resistisquen, que anem a intentar fer polítiques que canvien la desesperació per un somriure, que ja queda poc, que efectivament la política tornarà a donar respostes, que efectivament per al 2015 estos bons desitjos que compartirem distintes forces polítiques, distints homes i dones que volem la emancipació, el canvi, el futur i el somriure, podem compartir en el 2015. Senyories, feliç any nou, feliç Nadal. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Oltra.